Tia, que estem en directe. Hosti, però quant temps portem sense fer? Una setmana. Ah, clar. Una setmana sense directe. Cal descansar. Bueno, però què passa a Lleida aquesta setmana? No sé, digue-m'ho tu. M'ho diràs o no? Sí, sí. Obrim nova secció al canal sobre novetats culturals a la nostra ciutat. Les agendes culturals se fan el divendres, però la nostra serà el dilluns, per a que tinguis tota la setmana i la puguis anar a veure. Doncs el dilluns hi ha la continua la sèrie de TV3 de l'última nit del karaoke. Sí, el karaoke... Però quin problema tens amb el karaoke? A veure, doncs que els catarres amb un karaoke, no. No és veritat, jo també, tots vam pensar el mateix el dilluns passat. Clar. Quan vam veure els catarres amb gent de 40 anys. O buos. No? O buos, la mare que els va fotre. En fi. Escolta, tot això ho parlarem. I el més important que és... I com a sorpresa tindrem una convidada molt especial, coneguda artísticament com a Itza Zgorak, i el seu talent estarà present en el nostre canal el dilluns a les 11, així que no hi podeu faltar. Ens veiem. Vinga. Vinga. Que bonic.